Ara maneu vosaltres, no? Ara. Que ens arribar a aquesta roca, triturar-la i el gas o l'oli puja, perquè és un fluid. També dic que als Estats Units aquesta tècnica està generalitzadíssima, ja han reduït la seva despesa energètica en un 40%, i a Europa no hi ha manera de que s'abraci aquesta tècnica. Menys es poden a Catalunya, no n'hi ha. I per quina raó això? Fora de Catalunya... S'ha de dir. A Catalunya la legislació mediambiental no ho permet, però jo sàpiga, hi ha una raó justificada. La raó és que no hi ha oil ni shale gas. Aleshores no cal buscar-lo. Bueno, però és que pot venir una empresa americana que digui... El subsol d'uns 3, 2, 4.000 metres i els per sota fer una gran extensió de tuberies o de buidats. I es fa penetrar aigua amb uns productes químics bastant nocius, una pressió altíssima que rebenta les roques i això fa que tot suri. Però els ecologistes i la gent que es preocupen pel medi ambient diuen que això contamina el medi ambient, les aigües, a part que arrasa la superfície, necessita extensions molt grosses de
superfície com i no està clar si les aigües subterrànies... Quan dius les aigües, sí. Has de precisar. Com les vetes que passen per allà. Aquí no se respeta cap autoritat, eh? Thank you.